Binissalem comença les festes d'Esbarmar i ho fa estrenant la nova ordenança antibotellot. Només estan permeses les begudes alcohòliques que s'hagin adquirit al local de restauració i únicament es podran consumir dins els perímetres o circuits que l'Ajuntament acoti per a les diferents celebracions. La policia local requisarà els envasos susceptibles de violar la norma i podrà sancionar multes de fins a 750 euros. També els agents rebran reforços d'entre 15 i 20 policies per vetllar no només per la seguretat, sinó també per censurar els comportaments prohibits, com la pràctica del botellot. A més, els policies podran realitzar controls d'alcoholèmia als conductors de les carrosses, si així ho consideren. Amb el lema de Viu sa millor Esbarmada, festa és convivència, Binissalem arranca aquestes festes confiant que el civisme sigui la nota reinant. Tant la regidoria de festes com la comissió especial de Esbarmada, creada en guany aposta per controlar totes les festes d'Esbarmar, crec que s'han esmerat per preparar un programa agradable per totes les edats i per totes la gent de Binissalem, i sobretot també perquè la gent de fora vila que vengui a veure les festes pugui disfrutar i pugui entendre el que és aquesta festa tan entranyable per binissalemers. Enguany, un dels actes capdals, el sopar de fideus a Can Arabí dia 22, serà prèvia compra del tiquet a l'Ajuntament. Per als qui vulguin començar a respirar ambient a Esbarmada, avui se celebra Goletard al carrer Goleta a partir de les 8 i fins a mitjanit.